Agustí Colomines, tu has tingut més nòvies o més llibres? Indubtablement, més llibres. Bona nit, amics i amigues. Som avui conversant amb Agustí Colomines, historiador, escriptor, articulista, pensador, polític. Jo deia això dels llibres i de les nòvies perquè a vegades els que es dediquen a fer llibres o a pensar no saben res de la vida i jo ho he representat, ho he volgut representar amb això de les nòvies, no? És a dir, que hi ha a vegades juristes que fan lleis i sense tenir en compte la societat, sense tenir en compte la realitat, i jo crec que tu ets una de les persones, dels pensadors, que tens més en compte la realitat, la vivència, el tocar de peus a terra, no? Bé, perquè és un aspecte que vaig aprendre del que indubtablement també va ser el meu mestre, que va ser el Josep Termes, no? El Josep Termes sempre em deia: no et tanquis mai a la universitat, no? Perquè si et tanques a la universitat acabaràs perdent la perspectiva de la vida quotidiana, no? I això, diguem-ne, gairebé ho he adoptat com una divisa, no? Però també t'he de dir que a mi els llibres m'han portat a la vida, o en tot cas m'han rescatat per a la vida, que no és exactament el mateix, No, no? no, no, no els has llegit com un refugi contra la vida, sinó sempre a favor de la vida. Sí, no, no, no sóc una rata de biblioteca en el sentit, no, estricte de la paraula, i en canvi sí que m'han obert, diguéssim, la perspectiva per analitzar la vida, no? És a dir, tots els llibres els llegeixo d'aquesta manera, no? M'agradaria ser tan erudit com tu, però, diguem-ne, no ho sóc, perquè no m'entretinc, diguéssim, en certes coses que en una conversa, mentre estàs dinant o sopant i tant, doncs deixen a tothom, una mica impactat, per dir-ho així, no? Però és veritat que sé més coses que altres persones, Sí, allò de Sèneca, no? Ara que dius que l'erudició, no? Aquella frase de Sèneca que m'agrada molt, que diu: aprenem per la vida, no aprenem per l'escola. És a dir, exacte. aprenem Sí, perquè sí. ens sigui mínimament útil, no? Sí. Que a vegades l'ensenyament superior o universitari o digue-li com vulguis, no? Està una mica desprestigiat perquè és a vegades massa autorreferencial, no? Molta gent el veu desvinculat de la vida real, per tant se'n desentenen. Sí. Almenys en el plantejament que fem en el nostre país. En altres països potser hi ha una vincula... Es veu com a més pràctic aquest ensenyament superior o universitari, Però no? tu pensa que jo, des dels 18 anys, he entrat i sortit dels hospitals amb una certa freqüència, no? I per a mi, els llibres en els hospitals eren la porta de la vida, no? És a dir, no eren una delectació, sinó que eren una manera d'obrir finestres, per dir-ho així, no? I per Vull tant, era important. dir als nostres espectadors que t'agraeixo personalment i en nom de l'equip que hagis fet l'esforç de venir, perquè has estat molt malalt i seguint el teu costum de visitar hospitals, Sí, diguéssim, exacte. i Exacte. celebro que hagis pogut venir i que estiguis en vies de recuperació. Sí. I amb ganes de bronca i de lluita i d'això, perquè el combat és intel·lectual, el combat polític és vida, no? Sí. Jo, quan era molt jove, diguem-ne, tenia una gran obsessió per la mort, evidentment, no? I aleshores llegia molt Philippe Ariès i tot aquest, no? Historiografia francesa que parla de la mort i el sentit de la mort i tot plegat, no? I al prendre consciència
de la mort sempre és una manera de prendre consciència de la vida. És a dir, la mort és el final i, per tant, com que jo no crec en altres mons, per dir-ho així, diguéssim, per mi té un interès limitat al més enllà, per dir-ho així, no? Per tant, el que m'interessa és la vida que em queda fins a desaparèixer. I, per tant, és aquesta la que intento enriquir al màxim possible, no? Per tant, tu ets et consideres un vitalista? Soc un humanista, bàsicament, i per tant, en aquest sentit, diguéssim, soc vitalista, no? Però, és a dir, jo quan era jove militava al Partit Comunista, però un bon dia me'n vaig adonar que el més important eren les persones, no? I que va ser quan vaig començar també a canviar la manera d'entendre la historiografia, no? Perquè al final la historiografia que ens ensenyaven a la facultat eren gairebé fórmules matemàtiques, no? I un dia em vaig preguntar, i on són les persones? Perquè tot això que expliquem ho han fet persones, però només ho acabem convertint en models, no? Que si el model feudal, que si el model no sé què, que si el model no sé quantos, però no hi ha persones, no? I aleshores d'aquí em va venir doncs aquesta dèria, no?, de posar al centre de la meva manera d'entendre la historiografia la humanitat, per dir-ho així, i per tant d'aquí en deriva un cert humanisme i des d'un punt de vista personal un cert vitalisme. Tu creus que, ja que has parlat del comunisme, no?, perquè hem passat d'una època en què tothom era comunista a una època en què ningú se'n recorda d'haver-ho estat, no? Ja. Tu creus que el comunisme, almenys com el vas viure tu, com el vam viure en una determinada època a casa nostra, a Catalunya, va ser bàsicament una arrogància intel·lectual, és a dir, una cosa que quedava molt bé sobre el paper o en els llibres i que tenia una distància amb la realitat, no? També és veritat que depèn de l'edat de cadascú i l'escripció que cadascú fa i en l'època que ho fa, per dir-ho així, no? És a dir, als anys 20, per entendre'ns, que el Jordi Arquer, no?, o el teu mestre, que, no?, el Soler Vidal, fossin comunistes als anys 20, no?, doncs, diguem-ne, té un sentit. No, diguéssim, el que no podem fer és presentisme, no? Sí, I dir, no, perquè després va ser totalitari, doncs aquests senyors als anys 20 estaven equivocats, no? Perquè això seria un error, no? Després, als anys 30, quan l'estalinisme i tot plegat, no?, va portar, doncs, per dir-ho així, ens va portar a una altra mena d'entendre el comunisme, no? I finalment, a l'època que jo vaig viure-ho, doncs clar, jo era molt jove, no? I jo vaig néixer sota la dictadura i bàsicament a mi el que m'interessava era lluitar contra la dictadura. I el Partit Comunista era l'únic actor. No era l'únic actor, però era el gran actor, per dir-ho així, no? M'entens? I aleshores, doncs jo, com sempre dic amb molts amics, nosaltres érem bàsicament demòcrates que militava el Partit Comunista, no? Després, quan es van posar a discutir sobre els que eren prosoviètics, els que eren no sé què, leninistes, els que eren, em va deixar d'interessar. I, per tant, jo l'any 78 deixava de militar al Partit Comunista i, per tant, des d'aleshores no ho he... El suc, vaja, no ho he tornat a tenir cap mena de relació. També és veritat que jo personalment, aleshores, també vaig créixer intel·lectualment i això em va, diguéssim, fer adoptar posicions bàsicament de defensa de la llibertat, que és el que jo crec que és més important, no? La llibertat intel·lectual, la llibertat política, la llibertat vivencial, la llibertat de la manera de ser, no? I en aquest sentit sóc un liberal progressista, per dir-ho així, no? Però a la vella usança, per entendre'ns, no? No un liberal de dretes ni conservador, que és el que prima en molts altres llocs. Tu què salvaries tanmateix, ja que per acabar tancant la carpeta aquesta del, diguéssim, de la importància del que ha representat
l'escola comunista, no? En política i fins i tot en historiografia. Què salvaries d'això? És a dir, tenint en compte que et consideres progressista, és a dir, per tant, sempre t'has reivindicat com un home d'esquerra. És a dir, tu consideres, per exemple, que la rivalitat entre pobres i rics, per exemple, és com una mena de fatalitat dintre de la història o de les relacions humanes, o creus que no necessàriament... Home, les rivalitats, el conflicte de classe existeix i això és una evidència i qui no vulgui... No, t'ho dic perquè hi ha gent que la nega, vull dir no, que... No, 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 no és el meu cas. És, jo crec fermament que existeix aquesta rivalitat. Una altra cosa és que cregui que el conflicte de classe sigui el motor de la història o no, que això és una altra cosa. Perquè crec que el que és el motor de la història no és el conflicte de classe estricto sense, sinó que és el conflicte a seques. Sigui de classe, sigui nacional, sigui de gènere, sigui del que sigui. El conflicte és realment el que és el motor de la història, el que fa que vagi endavant o vagi enrere. No? Ara, si uns ho volen posar només com a central al conflicte de classe, jo crec que s'equivocaran. Com s'ha vist després també al llarg de la història. No? És a dir, el cas de Iugoslàvia és el més abismal, diguéssim, no? Perquè Iugoslàvia se suposa que havien arribat al zènit, no? de la manca de conflicte, per dir-ho així, no? Perquè havien resolt el conflicte principal, que era el conflicte de classe, no? I després doncs, cau el comunisme i allà surt un conflicte però, que portava segles i que estava com tapat, per dir-ho així, no? Per tant, hi torna a haver-hi conflicte. En aquest sentit, jo crec que diguéssim, el món, de totes maneres, per tornar al que em preguntaves més estrictament, no? El món de la militància comunista i tal, si alguna cosa em va ensenyar molt d'una manera molt clara, és el compromís i el sacrifici. Si això sí que són dues coses que he après en el món de la militància. El comunisme et va portar el compromís i el sacrifici. I el sacrifici. Això sí que és veritat, que és una escola, per mi, va ser una escola molt... Una escola d'exigència. D'exigència i molt important, no? I en aquest sentit sí que tinc un gran respecte per molts vells militants comunistes que també s'havien sacrificat en la seva vida personal. Doncs el Soler Barberà, per exemple, és un personatge que per mi sempre ha estat molt entranyable, o el mateix Antoni Gutiérrez, el Guti, no? Sí. O altres, no? Amb els quals em vaig relacionar quan no era jove, no? I crec que és, diguem-ne, en aquest sentit, tot un honor haver compartit, ni que sigui un petit trajecte de la meva vida amb aquesta gent, no? En tot cas, quan ara parlaves del conflicte com a motor de la història, parlaves dels conflictes nacionals, dels conflictes d'identitat, per exemple, de gènere, o els conflictes a partir del capital, no? de la possessió, dels diners, no? els rics i els pobres. No? Però a vegades potser vist des de la perspectiva que tenim ara i no des de la perspectiva de per exemple, fa uns anys que semblava que tot era lluita de classes, ara potser sembla que fins i tot la lluita de classes es pot entendre com una lluita d'identitats, no? És a dir, que el pobre s'enfronta amb el ric més que per diners, perquè té una identitat, té una manera de ser que no vol ser trepitjada per aquest altre rival o adversari, de la mateixa manera que l'homosexual es reivindica i no vol ser trepitjat, o que el català es reivindica i no vol ser trepitjat. És a dir, sembla que la identitat, que semblava una qüestió no tan central, últimament està situant-se en un lloc més central del que ens preocupa als éssers humans a l'hora de relacionar-nos i de tenir conflictes. No? Sí, de totes maneres, en el segle XIX, no? Bàsicament, que és el que jo més he estudiat, no? Però al segle XIX, la identitat obrera, no? La identitat
de classe, això que el Gramsci en deia, no? La cultura subalterna, no? Doncs també era una cosa molt important. La societat estava suficientment dividida, no? Com per crear cultures diferents, per dir-ho així, no? Que reflectien identitats diferents, no? És a dir, els burgesos de Barcelona fan el Liceu, però al mateix temps els obrers de Barcelona fan els cors d'enclavé, diguéssim, no? Tots dos fan música, però tots dos, diguem-ne, amb una identitat pròpia, també amb uns espais propis, no? Els cors d'enclavé, per exemple, són els que van cantar per primera vegada la Marsellesa en català, als jardins dels Camps Elisis, que estaven situats al que ara és el Passeig de Gràcia, no? En canvi, doncs, en el Liceu, doncs s'acaben les òperes embolicats la cantant amb la bandera espanyola, no? M'entens? Cadascú té identitats diferents, per dir-ho així, no? Els Ateneus, eh? Per tant, no és tan nou que la gent busqui identitats pròpies, eh? El que passa és que és veritat que la societat del benestar el que ha fet és que ha igualat més, no? Els nivells socials, i per tant aquestes diferències tan grans s'han vist amb altres aspectes de la identitat. Doncs això, no? La identitat nacional, la identitat cultural, la identitat de gènere, la identitat no sexual, tot aquest tipus d'identitats que aleshores no és que tapin l'altre, sinó que senzillament són derivats de la idea que la desigualtat en aquests moments, on, diguéssim, es veu més clarament, és en aquest aspecte. Ara, també és veritat que les darreres crisis econòmiques a on ens porten és una altra vegada una gran divisió de les societats, pel que es veu, aquesta sembla ser la tendència, no? En la qual, doncs, a les grans ciutats viuran gent benestant, rica, no sé què, i tal i que qual, que es pot permetre molts luxes, no? I després a les perifèries i als rares països, doncs, acabaran visquent gent amb menys possibles, no? I possiblement aleshores es tornaran a crear aquests dos circuits que havíem vist en el seu moment, no? El coneixement de la història, l'estudi de la història t'ha ajudat és a dir, t'ha ajudat a entendre però també a vegades ha estat com un prejudici, com una bena que tenies davant dels ulls que t'ha costat treure-te-la i dir, no, m'he equivocat perquè vaig fer cas de determinat autor que em deia que les coses eren d'una determinada manera i jo me n'he adonat que això no és així, no? És a dir, a vegades t'ho dic perquè els teus textos, els teus articles, moltes vegades reivindiques això, no? És a dir, que no menystinguem a la gent que no té formació, perquè a vegades els que tenen formació tenen una deformació Sí. que els fa veure les coses massa des del punt de vista acadèmic o des d'un punt de vista com un prejudici, no? Davant de l'altre. Sí, jo, mira, a mi em passa que vaig ser un lector perquè m'he criat en aquest ambient historiogràfic dels marxistes anglesos, no? El Howe, el Thompson, el Samuel, tot aquest tipus de gent, no? La veritat és el que m'interessava més, si t'he de ser franc, és el Thompson i el Samuel, no? Més que el Hobsbawm, Que és el gran tòtem, no? que és el més conegut, per altra Sí. banda, no? Fins que un dia me'n vaig adonar que el Thompson, no? Però això va ser ignorància meva, no? No, el Thompson era una persona que, tot i que semblava propugnar un gran humanisme, de fet era un gran sectari i un gran intransigent, no? I me'n vaig adonar el dia que vaig poder llegir en anglès un llibre seu que havia estat traduït aquí i al qual li faltava un capítol, no? I en aquest capítol, que hi faltava, és on es demostrava d'una manera més clara la seva intransigència ideològica. Llavors va ser quan vaig començar a pensar
que no m'havia de creure a tothom, no havia de divinitzar pràcticament a ningú. Jo l'única persona que divinitzo és a la meva mare, però perquè la vaig perdre quan tenia 15 anys, no? Però més enllà d'això no divinitzo ningú ja, no? I quan més gran em faig, encara menys. I en política això m'ha portat molts, tot s'ha de dir, molts disgustos, no? Perquè crec que la millor aportació que pot fer una persona que es dedica a les lletres, a l'anàlisi i tot aquest tipus de coses, és ser el màxim de lliure possible. Tu ets un analista polític que compartim espai en el mateix diari, però tu ets de les persones que t'has guanyat el respecte de molta gent precisament per això, no? Perquè quan comences un article d'anàlisi política de l'Agustí Colomines no saps el que t'hi trobaràs. No, tu no repeteixes un dogma, tu no fas catecisme, tu no fas un sermó. És a dir, el teu mètode és un altre, no? Sí, evidentment que el meu mètode és un altre. És a dir, jo, els meus exemples no són els diguéssim, els propagandistes, per dir-ho així, no? No és el meu exemple de cap de les maneres, no? El meu exemple, en tot cas, i perdoneu la pretensió, però perquè és pretensiós el que diré ara, si de cas és fer d'Eugeni d'Ors, per entendre'ns, sí, sí, no? Sí. És a dir, si de cas marcar una línia. Marcar una línia. Si me'n fan cas o no, i això és una altra cosa, no? És a dir, la diferència que hi ha entre pues, l'actitud de l'Eugeni d'Ors i la meva és que si no em fan cas jo no te'n vas a Madrid. No em reboto, per entendre'ns. No te'n vas a Madrid. No? No em reboto ni tot això, no? És a dir, perquè diguéssim, les meves conviccions les considero, les tinc prou fortes com perquè, diguéssim, no em faci falta el reconeixement dels altres, no? Ara, sí que tinc a vegades una íntima satisfacció personal, perquè la tinc, quan me n'adono que al cap del temps doncs, tenia raó amb el que havia escrit. Ho reconec, no? Que és una satisfacció, no? I penso, mira que... Jo com a admirador teu, que saps que ho soc i no ho dic per quedar bé, perquè sóc una persona que em sembla que no em caracteritzo per fer-li la rosca a ningú. No, precisament. Jo crec que una de les teves grans qualitats és que quan tu analitzes una situació, una situació política, bàsicament, tu entens el que és la política, no? A diferència de molts altres que parlen de política a partir d'una cosa que han llegit en un llibre. Bueno, a partir d'una... L'altre dia, no sé si era en Sáez o un d'aquests que ens denunciava com la suposada nova política voltant de Podem i de no sé què, era més una elucubració universitària o d'estudiant universitari que no de... És a dir, és gent que parla de política, parla del govern, parla del poder sense tenir ni la més remota idea del que són les coses. Tu ets una persona que saps el que és un president de la Generalitat, com a mínim, saps el que és un president d'una diputació, saps el que una mica més que la majoria del que és el poder, els interessos dels partits polítics. Això ho has vist des de primera mà. I normalment els acadèmics fan acadèmia i els que fan política fan política. Tu ets potser excepcional en aquest sentit, no? Bueno, saps què passa? Que jo entenc la política com l'acció, no? Per mi la política no són principis, sinó que són els principis portats a l'acció. I per tant, l'acció... No és un concurs d'idees. La política no és un concurs d'idees. No és un concurs d'idees. Aleshores, tothom que abordi la política des de la perspectiva de la seva manera exclusiva de pensar, no? I que, diguéssim, no es pot moure
No? I tot plegat fracassarà en política, perquè la política, precisament, si alguna cosa és dinamisme, és acció, és pacte, és contraprestació, és moltíssimes coses. I a més a més, el que has de saber aprendre és la transcendència del teu acte, depèn del lloc on el facis i la manera que el facis. És a dir, no és el mateix pactar, per posar un cas, Sí. no? La Diputació de Barcelona amb el PSC que pactar el govern de la Generalitat amb el PSC. És que no té res a veure-hi, perquè són dos nivells polítics Completament diferent. completament diferents, que un no té cap transcendència política, sinó que és més aviat administrativa, i l'altra té una transcendència política molt alta. I, per tant, sé diferenciar les dues coses. No estic justificant el pacte de la Diputació, eh? No, No. no, no, l'única cosa que estic dient és que s'ha de saber la diferència que hi ha. És a dir, perquè si no, és molt difícil. Després, per exemple, la diferència que hi ha entre pactar amb un ajuntament, petit, mitjà, gran, no? Etcètera, no? I per tant, el que vull dir és que com amb alguns aspectes sobra testosterona, per dir-ho així, no? En política, com deia la candidata de Más País referint-se al Pablo Iglesias, no? Sí. Que és veritat, perquè tota aquesta esquerra és, diguéssim, molt testosterònica, per dir-ho així, no? També el que sobra és tant d'ideologisme. És a dir, l'ideologisme és el pitjor que hi ha. I a Catalunya és... El dogmatisme, podríem dir també, no? No, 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 és que el dogmatisme és l'ideologisme. És a dir, no, jo L'ideologisme. vull imposar això perquè ideològicament tinc la raó, que és el que fa la CUP. Des del 2015 la CUP fa això, diguem-ne, no? Oh, jo... El El sermó. sermó, el no, el de jo tinc la raó, jo el no sé què, no? I tu dius, bueno, tens la raó, però tens el diputat. És a dir, per tant, molta raó no sé si tens. En tot cas, la gent no te l'accepta, la raó, per dir-ho així, no? És a dir, hi ha una cosa que és molt important, que és veure el matís, veure, no? I sobretot perquè el triomf de la política és la derrota de la guerra. I per tant, si entenem que la política és la mediació, doncs estàs obligat sempre, no?, a intentar arribar a un acord el més exigent que tu puguis a través dels teus principis. Dit això que acabes de dir, ara deixa que faci d'advocat del diable, també tenim a l'altre extrem de la ideologització que dèiem fa un moment, tenim a l'altra banda l'oportunisme. És a dir, i ara ja no parlaré dels polítics, sinó parlaré del mitjà en el que jo hi vaig treballar, La Vanguardia, per exemple, que em sembla que és coneguda des de la seva fundació, és un mitjà que sempre ha estat bandera de l'oportunisme, és a dir, i ara s'ha vist fins a extrems grotescos, no? Fins al punt de trobar que l'Ada Colau és una grandíssima alcaldessa, o de trobar que en Valls és un grandíssim polític, o de trobar que el Salvador Illa havia de ser la gran esperança i que s'havia de votar al Salvador Illa, i si no se'l votava que ens atenguéssim a les conseqüències, no? Tenint en compte que els polítics més o menys s'entén que puguin defensar una cosa o una altra, no? Però el que no s'entén és que els mitjans de comunicació siguin d'un partidisme tan descarat quan no hi ha res que ho justifiqui. A mi m'agraden molt els diaris del segle XIX i principis del XX que tenien un subtítol que deien Diari de tal partit. diari o de tal partit o diari republicà d'esquerres Sí. o diari de la dreta regionalista, Sí. no? I perquè tu anaves allà Ja ja sabies. sabies de quin peu calçava més o menys el diari, no? Ara no, ara tothom el que intenta és fer-se passar per neutral I per objectiu. i per objectiu quan és absolutament mentida, no? Tots els diaris, no La Vanguardia, sinó no en conec ni un que no tingui una certa orientació, no? L'altra cosa és que en un diari sigui més o menys, l'opinió sigui més o menys plural, però que no ho és, en general. O que el que és pitjor, que intentin
diguéssim, revestir la mona, per dir-ho així, no? I fer passar bou per bèstia per grossa. Grossa. Eh? I aleshores et volien fer una... No? Una... Jo he tingut una experiència, no? De una periodista pues, escriure una cosa i adonar-me que era una gran cagada, per entendre'ns, no? Trucar-la i dir-li perdona, és que això que estàs dient no és veritat, no? I aleshores dir, ah, sí, és veritat. Dic, però si jo hi era, ja t'ho dic jo, que jo hi era. No? I aleshores la resposta de la senyora és, no, ah, ho dius perquè no t'he citat. No? Dic, no perquè m'hagi citat, perquè el que estàs dient és una mentida. I aleshores és perquè els periodistes, alguns, sobretot, acaben convertint-se en, diguéssim, amb transmissors del que els hi diuen els polítics i les mentides que els hi diuen els polítics. I fins i tot en actors. Ah, bueno, aquests ja són els que van per nota, per dir-ho així, no? Els que volen ser actors polítics, no? Però, és a dir, a les facultats els ensenyen que tots són els que descobriran les trampes del Nixon, per dir-ho així, no? I després, a la pràctica, són els que cobreixen el Nixon. No? I no se n'adonen que en el fons no acaben de rascar. No? I a mi això em sorprèn molt, la veritat és que em sorprèn molt. Però bueno, també això porta com a resultat la crisi de la lectura dels diaris, no? Que és una realitat que tothom sap, no? I la gent s'informa per altres mitjans. Per això tots els diaris i tots els polítics estan tan escandalitzats amb les xarxes socials. Per això estan tan en contra. Estan tan en contra i escandalitzats. Perquè és probablement el moment de la història on la informació està menys controlada. Sí, clar, perquè flueix d'una manera... També et poden colar molts gols, no? Sí, sí, sí. També poden... Moltes mentides, fake news i tot el que tu vulguis. Però la gestió avui dia de la informació és gairebé individualitzada, no? És a dir, jo puc explicar que estic malalt o no, i ho puc fer des de les meves xarxes socials, no? Perquè les utilitzo totes i, a més, les tinc especialitzades, perquè jo és el que crec que s'ha de tenir especialitzat. Parles de coses personals, parles de coses polítiques, parles, no?, d'altres aspectes. No? I, la veritat, quan un és el seu propi community manager, no?, en definitiva, el que està fent és controlant la informació que dona i tal. I això es multiplica per tota la humanitat. Sí, a la Xina el que li importa no són els diaris que es publiquin a Hong Kong, sinó que el que li importa és Twitter, i per tant el primer que fa és capar Twitter. No? Pues això és el que passa amb el periodisme. No? Ja poden dir missa, que si la gent s'acaba adonant que el donen gat per llebre, al final la gent deixa de llegir diaris. I la gent deixa de llegir diaris i desconfia també que... d'una manera més clara que abans de la política, no? Del món de la política. Hi ha hagut potser un moviment de reflux, no? És a dir, per una banda, tot el procés cap a la independència ha fet que molta gent, es deia, per exemple, abans allò famós de dir els joves no s'interessen per la política, i de cop i volta vam veure que els joves sí s'interessaven per la política. A mi em sembla, almenys, tu em diràs si estàs d'acord o no, que aquests que cremen containers algun interès polític tenen, que sigui. I per altra banda, que diguéssim seria aquesta dinàmica, i la contrària de dir, bé, tot això de la política, aquella il·lusió de la transició que tenien, diguéssim, més majoritàriament potser dintre dels partits no, però la gent havia una il·lusió a partir de la transició. S'ha vist que la paraula transició mateixa, durant la transició, la paraula transició s'entenia com una paraula positiva, avui dia parles de la transició com en termes pejoratius, no? Això és de la transició. Això és de... parles de la transició com si fos la transacció, no? Com si fos una cosa lletja, no? Una cosa que no està bé. Saps què passa? Que els polítics han confós la discreció amb la mentida. I són dues coses diferents. Una cosa és ser discret i, per tant,
ser discret amb les negociacions, ser discret, no, amb els pactes, ser discret en l'actuació, cosa que és normal, perquè tu no pots estar tot el dia radiant en directe, que és el que passa, perquè tot és molt fluid i fins que no arribes a un acord concret, no? Però el que no pots fer és fer de calamar, no? Anar llançant tinta, no? Per confondre la gent, perquè al final la gent s'enfada. I encara el que pots fer menys, crec jo, és el que ara s'ha convertit en un esport aquí a Catalunya, no? Que és explicar les misèries una vegada estàs fora. No, però escolti, per què no me les va explicar en el seu moment, les misèries? Per què no em va demanar ajuda en el seu moment, les misèries? Per què ara em desil·lusiona quan vostès en aquell moment feien veure que no passava res? Aleshores, a mi aquesta pornografia, perquè això em sembla pornogràfic des del punt de vista polític, i em sembla antipolític absolutament escriure aquestes coses mentre està en ple procés, perquè és l'antidiscreció, perquè és simplement una opció personal de, diguéssim, no, fer-s'ho al damunt, i quedar-se tranquil, perquè tenia com una mena de, no, sí, restrenyiment, sí. I que, pum! Creus que és un dels problemes de la política a casa nostra, el personalisme? Absolutament, absolutament. Aquí cadascú fa el que li dóna la gana i de la manera que li dóna la gana, i, com se diu això, sense tenir en compte un sentit de comunitat política, avui, I aleshores els partits polítics, bueno, l'espectacle que donen cada dia, doncs ja el sabem, diguem-ne, no? I aleshores, com que ningú està disposat a dir, no, això, mira, això que fa Esquerra Republicana està molt bé, però és que també m'agrada allò que fa Junts per Catalunya. I això que fa la CUP, doncs mira, tampoc està mal. Ara, no sóc ni de la CUP ni d'Esquerra Republicana, i a la millor m'agraden més els de Junts, o a la millor m'agraden més els d'Esquerra. Sí. És a dir, un sentit, doncs, de la gent quan no és partidista i quan està tot el dia, no, enganxada, i té un sentit més històric del que està fent, no? Perquè jo crec que, ho vaig escriure l'altre dia, però ho crec molt fermament, no? En aquest país estem massa dominats per un sentit literari de la política. I la política... Literari? Sí, és a dir, èpic, i per tant literari, no? Ah, èpic. Per tant, com que és èpic, l'hem d'escriure amb literatura. I la política és història, bàsicament. Si no saps història de política, no sabràs mai de política. Perquè té un... No? Té un... No perquè les coses es repeteixin o en deixin de repetir, no? Sinó perquè hi ha una sèrie de continuïtats, de coses, no? Que, doncs, et fan entendre per què passa, no, una cosa i l'altra, no? Vull dir, que en aquest país l'anarquisme hagi estat, diguéssim, quan tot el món era el marxisme, hagi estat predominant durant anys, no ens ha d'estranyar que l'individualisme sigui avui dia, diguéssim, no, la nota dominant, perquè un dels elements bàsics de l'anarquisme precisament és aquest foment de l'individualisme. De l'individualisme. No? I per tant, som una manera de... Som una continuïtat. El que passa és que ara l'anarquisme com a tal, doncs, no existeix, no? Però sí que existeix aquesta idea, no? Que també és molt catalana, tot s'ha de dir, diguéssim, de... És aquella imatge del Pau Garsavall a la ciutat cremada, aquell burguès llest que diu, no em dóna la gana. Exacte. Que això és molt simpàtic perquè dona la idea aquesta que també té molt a veure, potser, no, amb les classes socials a Catalunya, que aquestes petites empreses, aquest petit comerç, aquesta gran quantitat de gent autònoma, que són amos d'ells mateixos. Sí. Que això és molt català, perquè al català no li agrada molt poc el money. Ja. El que passa és que això que els americans que en diuen, no? Sí. Els homes fets a si mateixos, sí, i tot això, no? Els americans, diguem-ne, acaben sent més comunitaris. En canvi, a Catalunya acabem sent més individualistes. Més individualistes. No? Es parla molt de Catalunya, del país, sí, però no... Però en el fons cadascú és cadascú, per dir-ho així, no?
Llavors, això, en el fons, és una mica idiosincràtic i, per tant, la política no en pot quedar, diguéssim, al marge. En el fons, peca de les mateixes, dels mateixos defectes que té el país, perquè la política, la gent diu, no, és que els polítics, no, no, perdoni, els polítics són el reflex del país, no s'equivoqui. Si tu haguessis d'explicar a un públic anglosaxó, per exemple, americà, que has estat també a Amèrica, si haguessis d'explicar tot aquest embolic del que passa a Catalunya, una de les primeres coses que explicaries és això, no? Aquest individualisme, aquesta, Sí, clar, intentaria perquè és la explicar. gran distància respecte a una mentalitat americana per entendre què diantre passa aquí, no? Sí, clar, perquè tu per explicar, no? És a dir, per explicar el procés polític espanyol i per què Espanya doncs, no resol el problema polític, per dir-ho així, i tal i qual, doncs, home, jo els hi donaria a llegir el llibre del Seco Serrano, no? Que es diu Militarismo y Civilismo en España, no? Perquè el predomini del militarisme és una constant a Espanya, no? Una manera de fer, no? Sí. I el pairalisme a Catalunya és una manera de fer, també. Veure si no? Sí, Per sí, tant, sí, sí. a la gent li has de donar claus perquè pugui entendre el que passa. I, per tant, li explicaria moltes coses, no? De dir, no, és que, clar, a Anglaterra dona la capacitat de fer el referèndum als escocesos, no? Dius, va, home, des de Cromwell que no tenen cap dictadura, a veure si ens expliquem. I això era el 1640, no? Per tant, les coses no s'inventen. Els països no s'inventen. Nosaltres fa 40 anys teníem una dictadura i, com tu bé dius, has dit abans, la transició, que té moltes virtuts però també té molts defectes, no? I el principal defecte, diguem-ne, és que la transacció, perquè sí que va ser una transacció, eh? La transacció no, diguéssim, va comportar no destruir l'estat franquista. Aquest és el gran problema. Tota la resta, diguem-ne, és una altra cosa. Però vull dir, a Xile, quan, no? Quan fan la transició, destrueixen l'estat En pinochetista. pinochetista. Que no vol dir destruir els pinochetistes, però sí l'estat pinochetista, que són dues coses diferents. Nosaltres no vam destruir el franquisme perquè els franquistes van continuar, hi ha el gran partit continuista, és el PP, no? I ara Vox també, que és un esqueix del PP, eh? Però no vam destruir l'estat. I en no destruir l'Estat, doncs, senzillament, quan ha tingut un gran conflicte, doncs, pum, ha sortit el que era. La policia, els jutges, els funcionaris, no? Tot això, no? Que, a més, a sobre hi ha una continuïtat, diguem-ne, de cognoms que fa Sí, fredat, per dir-ho així, no? El Ruiz Gallardón, doncs, no? La Lutrera Molina, l'altre, tot això, no? Aznar mateix, L'Aznar, Aznar. etcètera, no? Aleshores, si la transacció, diguéssim, hagués estat més, diguéssim, favorable a l'oposició democràtica, doncs hauria estat una transacció millor. I no va poder ser. No va poder ser. Deixa't, només pel plaer de posar-te la contrària, però deixa dir-te una cosa. Si parléssim amb aquest públic anglosaxó, hi ha una cosa que potser també els hi hauríem de dir, que és que l'independentisme català està intentant fer una cosa molt difícil, que és fer una independència sense morts, sense violència. I diguéssim que tots els moviments independentistes que hi ha avui dia amb possibilitats d'èxit tenen al darrere un aparell militar, diguéssim, no? Després també tenim l'exemple d'ETA, que és el contrari, tenien una violència però no van aconseguir res amb aquesta violència, no?
Aquesta és una de les coses positives, no? I tu, a més a més, hi has reflexionat Sí. sobre aquesta qüestió i se't va malinterpretar i això, Sí. però vull dir que és una de les coses que tu tens Home. molt clara a l'hora d'explicar a algú de fora què és el que passa aquí. Sí, perquè el catalanisme, és a dir, en un moment determinat, doncs no? Va decidir que la seva via, per dir-ho així, no era el militarisme, sinó que era tot el contrari, que era el civilisme i, per tant, que era la democràcia, no? Això ho explica molt bé el Ferran Soldevila en la seva Història de Catalunya, no? Quan explica que després dels dos grans fracassos militars, no? El de la guerra de secessió de 1640 i després en la guerra de successió de 1714, doncs diguéssim, les elits catalanes se'n van adonar que aquesta via, per dir-ho així, la via de la confrontació militar no era No era viable, no era realista. no realista, entre altres coses perquè depenia, com sempre hem vist, molt de les aliances internacionals, no? I a nosaltres es va caure la desgràcia, no? De que la independència de Portugal doncs era més rendible perquè l'oceà, no? Atlàntic era la nova frontera, per dir-ho així, no? I la Mediterrània, que havia estat tan esplendorosa per nosaltres, doncs ja no era, no? Ja no era, diguem-ne, ja no era tan viable des d'un punt de vista econòmic, no? Si hagués estat en l'època, no? D'esplendor de la Mediterrània, ja et dic jo que nosaltres seríem els independents i els portuguesos estarien lligats a Espanya, eh? Aleshores, què és el que vull dir, no? Que per tradició es va decidir, per dir-ho així, no? A fer-ho des d'una forma democràtica i pacífica, amb el parèntesi, d'altra banda, brutal, tot s'ha de dir, no? De la Guerra Civil Espanyola, no? Que va ser, com tothom sap, encara que la historiografia espanyola ho negui, però és real com la vida misma, no? Va ser un alçament militar, no? Que es va fer contra la República, des d'un punt de vista general, però també contra les autonomies, i especialment com només n'hi havia una en aquest moment, i la basca que s'estava provant, per dir-ho així, contra el catalanisme. I per tant nosaltres, diguem-ne, aquí vam ser doblement perdedors, perquè vam perdre la República, com ho van perdre tots els espanyols, no? Però al mateix temps se'ns van tirar al damunt d'una forma més clara. Per tant, això encara va ensenyar d'una forma més real que l'única manera que hi havia era d'intentar convertir-nos en un poble democràtic, per dir-ho així, no? I per tant, per això aquí no han triomfat mai les organitzacions terroristes, no? Vull dir, Terra Lliure era una broma en relació al que són grups terroristes Terroristes, de veritat. de veritat, per dir-ho així, no? El que s'estira a sobre és gairebé el temps, i sembla que hàgim de començar a conversar i estem ja acabant. Et volia preguntar, tu creus que aquest individualisme és irresoluble? Vull dir, el moviment independentista català està abocat a aquesta fragmentació, a aquesta discussió, a aquesta situació en la que estem i que desespera el més pacient. És a dir, quina possibilitat d'èxit li veus a la situació actual, perquè sembla que hi ha un gran divorci entre l'unitarisme que vol la major part del votant i la fragmentació que presenten els representants polítics, no? Sí, Conclusió. estàs d'acord amb mi, amb la meva... Conclusió. Sí. Tenim un problema de lideratges. És a dir, tal I de com... representativitat, o No, no? no, No. de De lideratge, lideratges. de lideratges, no? De capacitat de reconeixement del lideratge, diguéssim, no? És a dir,
El Prat de la Riba es va convertir en un individu indiscutible, per dir-ho així, no? El Macià es va convertir en un líder indiscutible. El Companys mai va aconseguir ser un líder indiscutible, no? El Pujol, en bona mesura, va acabar aconseguint sent un líder que fins i tot els seus adversaris, no, El el reconeixien, sí. reconeixien, no? El problema que tenim ara és que ningú reconeix a ningú. I entre l'independentisme, encara menys, no? I aleshores, diguéssim, es dona la paradoxa de que a tots els enganxen pel mateix, a tots els condemnen pel mateix, uns estan a l'exili i els altres estan a la presó, però sembla, a vegades, que siguin adversaris entre ells, no? Que és el que la gent no entén i, per tant, és el que els fa perdre credibilitat, no? En relació a la massa. I això, en el fons, acaba sent perjudicial per l'objectiu que és aconseguir la independència. Molt bé, doncs si no vols afegir res més... En tot cas, agrair-te aquesta estona de conversa, no? Sóc jo el que t'estic realment molt agraït. I desitjar-te molts èxits. Molt bé, doncs moltes gràcies, amics i amigues, bona nit i fins a la propera conversa.